Vila-real en un minut. El Consell de Socialistes i Compromís es veu obligat a rectificar la seva decisió de tancar el col·legi Bisbe Pont davant la massiva mobilització de mestres, pares i veïns en contra d'aquesta injusta decisió. Una vegada més, Vila-real ha tingut que mobilitzar-se per defendre's d'un atac de la Generalitat de Puig i Oltra. Enhorabona al col·legi Bisbe Pont. Aquesta setmana, Socialistes i Compromís han tancat el Banc de Sang de Castelló, fet que obligarà a bastir des de València a l'Hospital de la Plana, el que incrementarà el temps de resposta davant situacions extraordinàries i urgents. Els nous remanents, aprovats per Benlloc a l'últim ple, confirma una retallada de més de 300.000 euros en serveis socials respecte al 2015. Per contra, les partides de publicitat i propaganda continuen incrementant-se. El Villarreal Club de Futbol, a pesar de caure front al Liverpool en la semifinal de l'Europa League, acaba una temporada històrica. La nostra afició, de nou, demostra ser un exemple a tota Europa. Treballant per un Vila-real millor. Partit Popular.